El discurs hegemònic diu que la crisi econòmica s'està acabant. En canvi, les dades diuen que la crisi social cada vegada va pitjor. Famílies amb nens i joves són les que estan patint més. A Catalunya, 3 de cada 10 infants i joves són pobres. Davant la situació de pobresa cronificada i la fractura social, les entitats socials treballen per protegir-los i perquè puguin tenir una vida digna. Mira, yo hago una vez y tú la otra, ¿de acuerdo? Ayer corriendo, no, me parece que... Aquests nens són del Centre Obert de la Fundació Casal L'Amic, una entitat social que treballa als barris de Ponent de Tarragona durament castigats per la crisi. L'entitat atén nens i famílies amb pocs recursos i els ofereix activitats lúdiques i esportives gratuïtes. Un cop per setmana, els educadors de l'entitat els acompanyen al Club Rugbi de Tarragona. L'entrenament, que està dirigit pels entrenadors del club, és una bona ocasió per treballar valors. Tot el que és cohesió de grup, tot el que és respecte, tot el que és tindre un objectiu i anar-lo a complir. El saber estar, o sigui, és el fet de totes les habilitats socials que es poden treballar mitjançant el rugbi i que nosaltres també estem treballant mitjançant el centre obert, s'uneixen amb l'esport. Portar-los al Club de Rugbi Tarragona permet a aquests nens i joves dels barris de Ponent sortir del seu cercle, relacionar-se amb altres nens de la ciutat i trencar barreres socials. La jornada acaba amb un berenar que els ofereix l'entitat mentre esperen el bus per tornar a casa. La crisi econòmica no s'ha acabat, sobretot als barris més empobrits. El punt àlgid aquell que tothom, que hi havia molta gent que li faltava feina, potser sí que ja no estem en aquest punt, però sí que no sé si ara estem amb les conseqüències de la crisi, que no sé si són pitjors, no? La població que estem aquí, en aquests barris, jo diria que estem en situacions similars o una mica pitjors. Als barris de Ponent de Tarragona, com aquest de Camp Clar, les dades de pobresa infantil són esfereïdores, prop del 60%. Bona tarda! Bona tarda. Bona tarda, bonica, que portes Sí. I culleres, fila. Culleres, doncs vinga, una Per atendre els infants de famílies amb pocs recursos, el Casal L'Amic té un centre obert que acull cada tarda desenes de nens. Responsable de gots la Samara. Vinga, una frase. Els ajuden a fer els deures, organitzen activitats lúdiques i educatives i s'estableix una estreta relació amb les famílies. Perquè el que al final el que busca és l'empoderament de l'infant i de la seva família, a través d'hàbits, a través de tot allò que el pugui fer sortir del risc d'exclusió social, perquè no és aleatori, o sigui, estar en risc d'exclusió social al final fa viure una trajectòria de vida amb dificultats. Estamos cobrando el PIRMI y teníamos que cumplir unos requisitos para cobrar el PIRMI. Los cumplimos porque nuestra situación era mala, teníamos 3 críos, estábamos mal. Y gracias a Dios, pues de momento estamos pasando con eso. Ahora mismo estamos sin trabajo, estamos buscando, pero la cosa está mal. Yo prefiero que mi hijo esté aquí porque sé que cuando salen del casal y yo los traigo aquí, aparte que aquí hacen sus deberes, meriendan, aprenden a hacer cosas, están mejor. Están mejor que, por ejemplo, dejarlos en la calle solos y no, prefiero que estén aquí. Luego a las 7 yo los recojo y ya, pues para casa.
Los niños que no vienen aquí no tienen nada que hacer, los que quedan en casa. Por eso el centro Obed es muy importante para nosotros. Para nosotros, los padres y los niños también. La situació al barri és tan greu que l'entitat ha hagut d'atendre emergències familiars. És que estem en un moment en què hem de cobrir coses que fins ara no fèiem. Des de la Fundació abans no cobríem l'atenció a l'emergència, com si diguéssim, no repartíem, no ens considerem, i de fet encara no ens considerem una entitat que reparteix aliment, però que hem hagut de considerar que les famílies que tenem des del Centre Obert o des d'altres projectes com beques, clar, no tenen aliments quan acaba l'època escolar. Nos ayudan mucho el Casalame cuando recibimos alimentos, tanto yo como otras familias, te dan muchas cosas que son básicas de la casa y te ayudan bastante cuando tienes tantos críos. Nosaltres sentim alguns polítics darrerament que han començat a dir que l'economia va bé, que la crisi s'ha acabat. Quan tu analitzes les dades, la realitat és una altra. No té una correlació quan tu obres la porta del centre i et ve moltes famílies que no tenen una feina digna, no poden garantir una alimentació saludable i això és molt greu. Perquè ja no solament perquè sortim o no de la crisi, és de quina manera estem preparant les generacions venideres. Els que han patit més la crisi són les famílies pobres i dins de les famílies pobres amb nens. La primera decila d'ingressos és la gran perjudicada per la crisi. La crisi està encara en el més profund de les vides de les persones que tenen dificultat. Millor dit, jo diria que aquesta crisi ha generat una pobresa cada vegada més severa, més profunda i més extensa. Com s'aplicarà la nova... Les entitats denuncien que la pobresa extrema des de l'inici de la crisi s'ha incrementat i cronificat i les desigualtats han crescut. Es calcula que a Catalunya prop d'un 12% de la població viu en situació de pobresa extrema, xifra que ha anat creixent els últims anys. Aquestes són dades d'un informe elaborat per la Federació d'Entitats Catalanes d'Acció Social, ECAS, que agrupa importants entitats com Càritas o la Fundació Arrels. ECAS treballa per la transformació i la justícia social. En la discussió de recursos no s'hi val dir que ha de ser amb els mateixos recursos, perquè llavors no pot ser el que se'ns demana que fem. Hauria d'haver una economia més al servei de les persones, una economia més del bé comú, en la qual què significa? Significa que aquestes desigualtats tan grans que hi ha en salaris o en beneficis o en fiscalitat no es donguessin, no? Es van desenvolupar a Catalunya, per exemple, transferències monetàries per famílies amb nens petits, es va desenvolupar la llei de dependència, però això es va truncar de manera dràstica en el moment que va arribar la crisi. O sigui que aquestes van ser polítiques que no van arribar a tenir temps de consolidar-se. A Catalunya, uns 480.000 nens estan en risc de pobresa. L'any 2008, abans de l'esclat de la crisi, la pobresa en infants i joves menors de 16 anys se situava en més d'un 17%. L'any 2011, en plena crisi, es va enfilar en un 26%. Però lluny de baixar, l'any 2015 ja se situava en prop d'un 30%. Els nens estan patint també a nivell emocional. Almenys nosaltres sempre diem que el que sent un adult, el papa o la mama, això els nens potser no ho entenen, però si la mama està plorant perquè no pot pagar i de cop li han tallat la llum, això el nen ho percep. I com això jo crec que ens ho acabarem trobant. La crisi no podrem avaluar-la amb molts infants fins que no siguin adolescents i joves. És a dir, el dia de demà haurem d'entrevistar molts joves que en la seva infantesa van ser privats de moltes coses, perquè estem privant de drets a molts infants que el dia de demà seran homes i dones sense oportunitats. Per a moltes famílies, aconseguir una feina no vol dir sortir de la pobresa.
Contractes precaris, sous de misèria, preus desorbitats dels habitatges... Moltes famílies que treballen no arriben a final de mes. El salari de la gent nova, els contractes nous, ha baixat un 40%. O sigui, per la mateixa feina s'està cobrant un 40%. Hi ha una nova pobresa, són els treballadors que no arriben al llindar. Aquests són pobres i estan treballant. Llavors, és que ens enganyem perquè la nostra realitat, la realitat social de les classes més pobres és una situació molt, molt severa i molt, molt greu. Quan una mare o un pare està treballant en unes condicions laborals molt i molt precàries, que també és un altre dret fonamental que estem dinamitant, quan està treballant per menys de 2,5 euros l'hora, aquí surt diverses reflexions col·laterals. Les condicions laborals que estem abogant com a país són les idònies i això s'està permetent, i l'altra, si el sou mínim interprofessional és el correcte. I la resposta és no. Als barris de la Torrassa i Collblanc de l'Hospitalet de Llobregat treballa l'Associació Educativa Ítaca, que atén joves i infants de famílies amb pocs recursos. Aquest és un dels seus projectes, Espai Família. Aquí es troben un cop per setmana educadors de l'entitat amb mares i pares que tenen nens petits. Moltes famílies del barri no tenen accés a escoles bressol. Són nens que la gran majoria al matí, les famílies que venen no estan escolaritzats, que a vegades diem que són com els grans oblidats, perquè si no està dintre del que és l'escola formal sembla que no existeixen aquests nens i aquestes famílies. I és una manera també des de l'espai familiar de fer-ho visible. Els educadors i psicòlegs de l'entitat acompanyen adults i nens i hi juguen, i les famílies poden compartir les situacions de vida difícils que sovint pateixen. Que moltes ho diuen, és que jo visc a un edifici i no conec a les veïnes del costat, que cadascú fa la seva pròpia vida en la seva pròpia parcel·la, però com a partir d'aquí te n'adones que són famílies que sobren més al barri. Aquí con muchas mamás, cada uno hay mamás de Egipto, hay mamás de Marruecos, de Bolivia, del Ecuador, de Pakistán, de España también. No me entero que el otro de otro país. El que passa quan una família vol que el seu fill també pugui compartir amb altres nens, però jo estic a l'atur, jo no tinc cap tipus de prestació, no tinc cap tipus d'ajuda, estic amb ell, soc una mare que no tinc una xarxa de suport. El castellà o el català és una llengua que després es trobaran a l'escola, a l'educació formal. Si no l'estimulem, si no la compartim, ja no entrem en les mateixes condicions al sistema educatiu formal. I què dirà la gent? Doncs mira, el meu nano surten de l'institut, venen sols i tenen el menjador gratuït amb beca, perquè nosaltres tenim problemes monetaris a casa i almenys jo sé que estan coberts a l'hora de dinar y que fan una dieta mediterránea. Cuando venimos a comer hacemos una dieta equilibrada con verduras, pescado, carne, patatas, de todo. La Yuneissa, de 16 anys, i el seu germà petit reben amb altres joves d'institut un àpat diari gratuït i saludable. Això gràcies a l'Associació Educativa Ítaca amb el suport de la Fundació Provitas. Aquells joves que durant la primària han pogut gaudir de beques menjador en la seva escolaritat i que justament al creuar el carrer i al canviar d'edifici han deixat de poder gaudir d'aquest tipus de beques perquè l'oferta es redueix dràsticament. Un dels indicadors per mesurar la pobresa infantil i juvenil és l'alimentació. Una dieta sana sovint no és accessible per a moltes famílies.
Molts infants i joves de famílies amb pocs recursos sovint tenen sobrepès i es relaciona amb menjar escombraria i de poca qualitat. Pues que mengen molta brioixeria i bolleria industrial i no mengen el que realment tenen. O a lo millor no tenen possibilitats de fer un dinar com cal, com tenen que fer-lo a casa perquè no n'hi ha. I si s'han de fer sols el dinar, el més ràpid, patates fregides i qualsevol cosa i acabar abans. Després de dinar, els joves reben tallers sobre alimentació o esports i els ofereixen reforç escolar. L'entitat, davant la demanda, ha hagut d'ampliar els darrers anys les activitats extraescolars gratuïtes. Però també es preocupava que des de 2:45 fins pràcticament les 8 o les 9, aquest nen, perquè no és un nen, estava sol. I estava sol sense cap tipus de referència. Nosaltres a vegades parlem del nostre equip d'educadors com aquest far, que t'ajuda, que t'acompanya, però et deixa la llibertat perquè ho puguis fer. Però clar, si no ets aquest far, realment aquest jove pot estar perdut. Quiero que te lo leas un poco y aquello que más te llame la atención, lo copies, lo pegues. Si no estuviese en Itaca, no haría deberes. Estaría con mis amigos dando vueltas o en el parque. Que els seus fills dinin i passin la tarda a l'entitat és un alleugeriment per a l'Anna. La meva situació és que estic sola amb els nens, no treballo, no cobro res, només tinc la pensió dels nens, que són 300 euros, i amb això els nens tenen que menjar, tinc que pagar els gastos d'aigua, llum, telèfon, gas. Però, clar, amb la situació que tinc, se usa per tot. Vaig estirant els diners. I si no fos per ells, mira, no sé com me la banyaria. Gent que se li ha trencat una finestra i que no la pot arreglar. En ple hivern s'ha trencat l'aixeta de la cuina i me'n vaig a rentar els plats a la dutxa. I amb aigua freda, perquè aigua calenta no en tinc. Et trobes situacions que... I no és una ni dues famílies, que no és l'excepció. Són moltes, no? I que jo crec que ara mateix és un moment de subsistir. És un barri on la infància s'ha patit molt, on les famílies han patit molt, que els informes parlen de percentatges i que alhora aquí és una mirada fixa, que et ve al centre i et diu necessito la teva ajuda. Als barris de Ponent de Tarragona, la Fundació Casal l'Amic compta amb un equip d'educadors de carrer. Surten cada dia per parlar amb els infants i joves, per conèixer la seva situació. Nosaltres, el nostre objectiu és aconseguir un vincle amb les persones, ja siguin infants, adolescents, joves, les seves famílies, i a partir d'aquí construir una relació on podem nosaltres acompanyar a nivell educatiu, a nivell social, i poder potenciar el desenvolupament integral de la persona. Els educadors de carrer del Casal l'Amic atenen durant l'any uns 1.500 infants i joves dels barris de Ponent de Tarragona. Ei, i estudis com estaves? Mal, pero mal. ¿Qué significa? Mal, muy mal. Repito otra vez, primero. Per què canviar-te de cicle? Si te motiva algun mes? Electromecànica. Però et canviaràs al setembre o no? Però el que veiem és que hi ha molt desencant, ja estan molt cremats. Hi ha molts joves que es mouen molt, que volen tirar endavant. El que passa que la situació no acompanya i quan entres en profunditat en una entrevista amb el jove, veus que realment no és tal com m'ho explica, que no ha fet tot el que podia haver fet. Els educadors avui proposen als joves participar en un torneig de futbol a la platja i ho aprofiten per apropar-s'hi. Des de la roba que utilitzen, de com vesteix, des de com es comporten, amb quines amistats van, a quins llocs es troben, quin ús fan de l'espai, en quines activitats s'hi consumeixen, no consumeixen. Hi ha molts factors de risc aquí, ¿no? O sea, es un torneo a nivel de ciudad, de vóley y de fútbol en la playa. Es toda la tarde. Lo del Ramadán a vosotros, o sea, igual, ¿sería un inconveniente o podríais...? Bueno, yo encima trabajo, no podré.
¿Tú lo ves factible hacer equipo o no? Claro. ¿Sí? Sí, eso ya está fijo, ya está. Després d'una breu conversa, afloren les necessitats. Podeu venir a preguntar coses d'estudis, de formació... Tenim ofertes de feina també. Cursos, ¿no? Porque la verdad, el otro día quería venir para allá y pasó por ahí y digo, no sé, me ha dado palo entrar, ¿sabes? Que no te dé palo, que estem nosaltres. El número també? De cuina. Me interesa mucho. Si l'equip de carrer detecta algun cas d'emergència, se'l deriva a serveis socials o se li proposa que vingui a l'entitat. Nosotros somos educadores, no somos del ayuntamiento, ¿eh? A nivel de ayudas no depende de nosotros. ¿Tú has ido a servicios sociales a explicar tu situación? Sí, pero se pasa la pelota uno a otro y nadie te hace nada. Ofrecemos esta atención para poder ayudaros en lo que sea los viernes de 3 a 6. Segons els experts, per erradicar la pobresa extrema creixent els darrers anys, no n'hi ha prou amb l'atenció d'emergència. Cal una política decidida d'ajudes econòmiques directes, com passa a altres països d'Europa. Tenim molta evidència internacional que normalment les recuperacions econòmiques triguen a tenir efectes socials sobre la població més vulnerable, si no van acompanyades de polítiques socials. Les polítiques que en certa mesura protegien en aquests grups van ser les primeres víctimes dels retalls, no? Les entitats del tercer sector social, entre altres mesures, proposen incrementar la prestació per a famílies amb fills al seu càrrec. La Federació d'Entitats d'Atenció a la Infància i l'Adolescència, FEDAIA, proposa una prestació de 2.500 euros anuals per fill. Això suposaria el 50% del cost de la criança. Jo crec que és hora que ens plantegem que ha d'haver aquesta garantia com un dret, no com una ajuda, com un dret a que tot ciutadà tingui uns mínims per viure dignament. Esto es bistec, es de halal, es de pavo. Moltes entitats socials i experts en pobresa coincideixen que calen unes polítiques públiques que abandonin l'assistencialisme, que pot posar en qüestió la dignitat de les persones. El confiar en l'autonomia de la persona, jo crec que això és transformador. El anar a dir, no, és que tu no sabràs comprar i ja et dono jo el lote, això és denigrant. Donem un xec en un concepte de beca perquè pugui tenir roba, pugui tenir aliments, pugui tenir el servei d'estiu del seu fill, però pot escollir. Hem de seure a donar resposta a la immediatesa, però també a planificar com volem sortir d'aquí, com volem fer que la gent tingui poder adquisitiu, com podem pujar el sou mínim interprofessional, com parlem de la renta mínima, que sigui realment una garantia trobar una feina i que aquesta feina permeti poder escollir. A causa de la crítica situació de molts barris, algunes entitats socials s'han proposat lluitar contra el desànim. La tristesa. Així ho fa el Casal L'Amic, als barris de Ponent de Tarragona, amb el projecte Formiguejant a les escoles. Doncs Formiguejant a les escoles acaba sent una intervenció que fem als patis de les escoles per poder acabar sabent quina és la salut emocional de les escoles dels barris de Ponent de Tarragona. Cada nen i cada nena ha de relacionar la seva emoció personal amb uns colors i acabar pintant la formiga al terra. Qui ha triat la ràbia? Hi ha algú que hagi triat la ràbia? No? I l'alegria? I amb quin color va l'alegria? Amb el groc. Centenars de nens han pintat formigues de colors als patis de les escoles i així han pogut expressar les seves emocions. Posa l'esponja dins el plat. Vinga, aixequeu-la. A veure, la teva formiga. Olé! El groc, de l'alegria. He triat l'alegria perquè crec que és una emoció molt bonica i quan vinc al col·le tinc ganes d'aprendre coses i fer més amics dels que tinc. El meu sentiment més fort és la ira, perquè m'enfado molt. El amarillo, porque me gusta venir al cole y cada día estaré con más amigos.
El groc, perquè tinc molts amics i me lo passo molt bé. A les escoles està predominant el groc, vull dir, ens estem donant compte de que realment la salut emocional de l'escola és bona. El discurs hegemònic diu que la crisi econòmica s'està acabant, però les dades diuen que la crisi social cada vegada va pitjor. 3 de cada 10 nens a Catalunya són pobres. Davant la situació de pobresa cronificada i la fractura social, les entitats socials treballen per protegir infants i joves.